Clotilde Cerdà i Bosch, filla d'Ildefons Cerdà i de la pintora Clotilde Bosch, es decantà de molt jove per la música i es convertí en una nena prodigi en la seva vessant d'intèrpret d'arpa. Víctor Hugo la batejà amb el nom d'Esmeralda i la reina Isabel II, amiga de la mare i protectora seva, amb el nom de Cervantes. Sota aquest pseudònim, l'arpista assolí l'excel·lència interpretativa. Durant molts anys, Esmeralda Cervantes i la seva mare van anar omplint un àlbum amb documents de la seva vida: diplomes, cartes, nomenaments, fotografies d'amics i d'admiradors. Aquesta exposició mostra l'àlbum i el seu contingut un cop restaurats pel taller de restauració de la Biblioteca de Catalunya. L'exposició es podrà visitar fins al 9 de febrer de 2012 a l'Espai Zero. Per més informació, consulteu la web de la Biblioteca de Catalunya, www.bnc.cat.